Hola a totes i a tots, sóc Ferran Martínez, sóc senador i sóc el secretari d'anàlisi polític de Podem. Us vaig explicar l'activitat institucional que hem tingut esta setmana. En la Comissió de Sanitat hem presentat una iniciativa que està adreçada a millorar l'atenció sanitària en les comarques de Camp de Túria, la Serrania i el Racó d'Ademús. En la Comissió de Justícia hem presentat una PNL que tracta de millorar les condicions laborals en el torn d'ofici. I en la Comissió d'Igualtat hem presentat una iniciativa que està adreçada a millorar la dotació de kits de mostres per als casos d'agressions sexuals. A més, hem presentat esmenes en el Senat al Pla contra el fracàs escolar, sobretot en educació compensatòria, on en 2012 teníem una dotació de 170 milions d'euros i actualment tenim menys de 5 milions d'inversió. A banda de tot això, estem treballant en els pressupostos. Montoro ha anunciat que probablement es prorrogaran els pressupostos generals de l'Estat per a l'any que ve i estem treballant en els pressupostos de la Generalitat Valenciana. Estem negociant amb el Consell mesures que puguen millorar la vida de la gent i fent un procés participatiu en el qual es puguen adreçar propostes per a que siguin incloses com a esmenes parcials als pressupostos de la Generalitat. I el 9 d'octubre, el dilluns 9 d'octubre, serà, com tots sabeu, la Diada dels i les Valencianes. I si anem al carrer com tots els anys, i aquest any acompanyarem en la processó cívica a la nostra companya Maria Oliver, que tindrà el gran honor de portar la senyera.